Bé, quan entres sempre comences a veure una exposició, entres en un lloc com una sala, sempre són sensacions, no saps per què. L'obra que hi ha allà transmet alguna cosa. I aquesta vegada l'obra del Didier, i sobretot canviant de l'exposició que teníem anteriorment els que vàreu poder veure-la, aquesta estava precisament pensada per produir aquest xoc visual, no? Teníem una obra molt més global, reflexiva, etc. I la vàreu veure, la vàreu comentar. I l'obra del Didier és quasi bé el pol oposat, no? És una obra que la primera sensació que et causa és agradable, no saps per què. Després sí que pots arribar al punt a dir, doncs és el color, és el tema, és el joc visual que té l'obra i tu, és agafar i que la model et miri, és a dir, els personatges, quan els personatges miren els espectadors, sempre hi ha aquella petita complicitat, que no saps on comença i on acaba, però sí que és un diàleg curiós i agradable i interessant. I aquesta obra, totes les obres, aquesta vegada, això és un homenatge a la dona o és un... Ja t'explicava alguna cosa d'això, perquè ens tenia acostumats a temes potser més oberts, més mediterranis, més de cafès, més de clubs de jazz, més així. I aquesta exposició, va dir, aquesta exposició, el tema va d'aquí, no? I el tema va aquí, és a dir, cada artista té la seva... el seu recorregut, té la seva... el que pensen, el que experimenten, el que trien, i el que fan, i moltes vegades començar un tema d'una cara els suggereix automàticament un altre quadre, un altre tema, però que no deixa de ser una sèrie que és un dòmino, no? I necessiten fer-la. Això és una cosa que moltes vegades ens heu comentat, és a dir, quan comences un quadre, aquell quadre t'està... el comences, el quadre després... i en porta un altre... i en porta un altre, però no deixa de ser una mateixa sèrie que va avançant fruit d'una idea que ha començat en un moment donat, no? Per tant, això de que... el tema de que només sigui dona és... on va néixer, què va passar? Explica-t'ho, explica. No, l'exposició de fa 2 anys i res, em sembla, era una exposició on hi havia molts temes de Nova York, París, ciutats, bars, hi havia molta gent. Llavors era una exposició on tot era molt més frenètic i hi havia més moviment. I aquesta és una exposició molt més íntima. Com és relaxant, més, eh? Sí, més relaxant. Llavors jo a la intimitat sí prefereixo les dones, realment. Per això sí que suposo que bàsicament són dones que sempre em causa molt més plaer pintar-les que nois, eh? Més que res per això. Està bé també perquè cada artista té un traç molt particular que configura una mica el seu llenguatge, no? I en el cas del Didier és, per exemple, si mireu aquests fondos, tota aquesta història d'aquestes pinzellades petites que creen aquestes atmosferes, que es van solapant, és a dir, neix un color, s'introdueix entre d'un altre, s'introdueix entre d'un altre, s'imposa, però mai els colors no es deixen de trepitjar uns amb els altres. Això configura una mica el seu univers dintre d'un quadre, no? I això, aquesta pinzellada curta d'ell, en tota aquesta gamma, és molt... és una cosa que és la base de tots els seus quadres. Això en tant ho feies des dels temes de Mediterrà, fins als temes d'interiors de cafès, fins al que sigui, perquè pot tocar des d'un tema de vermells, el tema que sigui, però sempre hi ha aquest llenguatge de colors que es van solapant uns als altres paulatinament fins que un domina l'altre. Però no deixa de ser-hi sempre tota la gamma de colors a dintre del mateix espai, no? Però això jo crec que el fondo ha d'anar creixent per si sol, vull dir, aquests fondos no es fan amb una sola tacada, vull dir, hi ha un fondo sobre un fondo, un fondo sobre un fondo, i tot això va creant aquesta mena de cosa quasi mineral, no? Els colors tots es barregen els uns amb els altres, i crec que avui sempre reconeix el mateix color durant tota la peça, i crec que això li dona com una cosa d'intimitat, també, que la cosa queda com més agarrada, més agafant, i crec que la pintura així vibra més. A mi m'agrada. És una de les coses que sí que no he deixat de... com explicar-ho. El que explico cada vegada i miro que sigui diferent perquè no us avorriu quan veniu. I... però intento explicar de la manera que sé fer-ho, que és aquesta. I això de pintar un model de cara, saps això d'agafar una cara que et mira a tu? Aquest joc? Sí, jo crec que crea complicitat amb l'espectador. Vaig estar molt de temps pintant dones al balcó mirant cap endarrere, no cap endavant, vull dir, tu li veies l'esquena, no? Llavors el públic s'involucrava amb el que ell estava vivint, vull dir, eren tots dos dintre de l'obra. Mentre que aquest cop jo crec que la comunicació és entre l'obra i l'espectador. I no creus... això que a vegades és bona i a vegades dolenta. I no creus que pot encasillar excessivament l'espectador? Perquè si hi ha una persona, un tema que et mira... Sí, pot ser... són peces que poden pesar en un menjador, una persona que et mira tota l'estona. A mi no em semblen que m'intimidin ni
crec que siguin mirades agressives ni brusques, ni els sagna la boca, com hi ha moltes pintures que la gent sagna, crec que, bueno, que és una obra amable, no? És algú que et mira però amb, amb ganes d'estar bé amb tu, no? Llavors, jo quan firmo una obra, normalment abans de firmar-la penso, te la penjaries a casa? Anem. I penso, sí, llavors la firmo. Perquè no vull res cosa més que no sigui humanitat. És principalment aquest és el... És un bon raonament. No? Després la gamma de colors, aquests colors que faig, aquesta gamma de colors calents, tota aquesta nit, és dir, que el color ja sigui envolvent, ja sigui una cosa que hi ajudi... I que tot quedi integrat dintre d'aquella mena d'argamaixa, de pintura d'oli. És tot un merder, tot això és un merder. Veieu per què m'he vestit així? Normalment vaig tot cru, tacat i marxat com els fondos, igual. Està molt bé veure, una de les experiències que tenim al ple de tindre és veure un artista treballant en el seu taller, no? I veure el diàleg que hi ha entre ell i el quadre, és a dir, veure aquella complicitat de com neix el quadre i es va fent al començament, però després el quadre va avançant i és allò que hem comentat de vegades, no? Arriba un punt que és aquell joc, no? Ara et poso aquest color, ara m'aparo, ara m'apropo, ara, saps aquest diàleg? Això és el maco de la pintura, és. Però, bueno, arriba un ara m'apropo, ara poso aquest color, me cago en l'hòstia, l'he cagat, ara el tinc que esperar demà, ara tornem i aquesta batalla, que és el que, això és el que em fa pintar, perquè si no hi ha cagada, també la pintura deixa d'interessar-me. Jo molts cops dic, molts cops les pintures són sumes d'errors, ben resolts, des d'això. Però de vegades fins i tot arriba un punt que has de deixar el quadre, perquè no pots lluitar més, t'està guanyant el quadre en aquell moment. Llavors el deixes per demà, si demà segueix guanyant ell, per demà, demà, demà. I si dona molt pel sac, cop de cúter i a la i n'hi ha que se resolen bé i són quadres molt bons després, en els que es veu que hi ha hagut molta batalla, hi ha hagut molta vida. O això ja... De fet, perdem una mica de vista que quan mirem una peça estem mirant un original, no? Estem tinguent una mica... Ens quedem amb una part de la vida de l'artista que l'ha fet. Això no és una reproducció que diguis. Aquí no hi ha cap peça que tingui la mateixa història. Ens poden recordar els temes, però deixa de ser una peça única, original, i el moment que l'ha fet l'artista és una part de la seva vida, no? De vegades ignorem que quan un compra un quadre o compra una peça, t'estàs emportant un moment d'aquell artista, d'aquell creador, a casa teva, no? Això és curiós, no? No, no, això és curiós, no? Home, si un creador no el pot emportar, perquè no vull anar jo, que és el meu passat. No li recomano a ningú. Però sí, és una obra original, única, que no n'hi haurà cap altra igual. Encara que jo la volgués fer igual, no podria. A part que m'avorriria, ho deixaré que ho facin els xinos, si volguessin, però jo no podria, no podria. Estàs fent una sèrie nova, que és la de la gent bicicleta i la gent caminant, sí. Com el que hi ha fora a l'aparador. És una sèrie que una part és fondo clar on realment el color està en el moviment de les persones que en certa forma passen per al quart, la bicicleta, el vianant, la dona que te mira, la dona amb la bossa, no? Que crea tot un ritme dins d'aquestes peces noves, diferents, que és de les dones, però són les úniques peça de fora, que és aquesta nova línia que estàs començant a encetar, que cada vegada sorprenen coses noves, i aquí sí. Estàs començant aquesta línia. Sí, sí, ens ha enganxat la primera peça. Pràcticament, la primera. Sí, és una sèrie nova que ella està fent, que és la que està fora, que és el que és. Jo no podria més que li dic, té un estudi un quadre molt maco, de 2 metres per 2 metres, que està ben acabat. De fet, ens feia molta il·lusió poder-lo tenir per poder-lo ensenyar, però bueno, bé, encara queden moltes sessions, el tema no està. I també té aquesta idea, no?, del quadre, com dic, amb el de fora l'aparador, amb un format més petit, que és com la idea del punt, no?, que es poden ajuntar les peces, amb 3 o 4 peces, tant en horitzontal com en vertical. Llavors, en certa forma, és una miqueta el quadre fet una mica a la teva mida de casa teva, no? Jo necessito 3 peces, necessito 2, però a vegades si les poses juntes totes tenen un llenguatge i tenen una comunicació entre elles, no? Sí, sí, no, a més crec que aquestes peces són figuratives perquè els personatges tenen un cap i un nas i unes cames, però la base és molt abstracta, són taques distribuïdes en un espai que van o venen en el moment que els hi poses cara i cames. No? I evidentment és una peça que sempre acaba sent una mica la mateixa peça i podria créixer doncs, quan d'aquí Girona, tot empalmat, anar fent gent que camina
podríem anar des de la Jonquera fins a l'Ebre, quasi. També amb pintures, però amb modificar la deixaria molt de feina. Per moltes ganes, molta il·lusió, però que estàs quedant ara nou, i que surt una miqueta del tema de les dones, no? I potser, ens deia, no? El tema de les dones, potser les dones estan acabant, i ara és una alternativa diferent. No, sempre hi ha coses que s'acaben, una altra comença, repesca cosa antiga i la tornes a fer d'una altra manera. Jo crec que els temes ni s'acaben ni comencen. El que passa que amb 2 anys de treball pues, tens una capacitat de fer X obres i són amb les que estàs involucrat en aquell moment. Però jo crec que els temes van i venen. No és que diguis ara no vull fer més. Sí, hi ha un moment que si hi ha algú t'avorreix enormement ja no en faig més. Però crec que van i tornen sempre a la vida. De fet, els artistes són, permanentment són creatius, no? Estan fent una cosa i en tenen 2 darrere que estan a punt de sortir. No fa gaire estava amb el seu taller i aquell li deia de les pedres. L'estombo. Bastant, sí. Vale. La pots explicar perquè és una cosa bastant curiosa. Va ser una idea que va... Bueno. Ja, complicat d'explicar perquè si no tenim cap quadre no ho veureu. Era, jo em vaig dedicar a recollir pedretes del riu i pintar-los una cara a cada pedreta i llavors totes les pedres les enganxava juntes i formaven grups de gent. Després em va semblar molt interessant crear una web, ja que ara estem tots amb l'internet, la web i les redes socials, i vaig pensar que crear aquesta web perquè cada persona pogués agafar com a imatge una de les pedres que volgués i que només fos un que tingués aquella imatge. I crear un grup, una red, amb totes aquelles pedres era una manera que la gent participés a la peça amb el seu nom, només amb això, perquè aquí no pot participar ningú, no? Pots venir aquí guixant. I sí, era una història molt maca, diferent, que explicava una altra cosa. Vull dir, jo el que intento és això, explicar coses diferents a cada expo. Perquè hi ha 2 anys, un té idees, però també s'acaba. O no tens temps d'acabar una, que ja has començat una altra. I dius, ostres, tenia que haver evolucionat més aquesta idea, perquè m'he perdut coses pel camí, per això sempre vas i tornes, perquè un el que vol pintar és el que més ganes té de fer en aquell moment, llavors deixes l'altre, però llavors és molt... Et tens els neguits, les contradiccions del taller, de l'estudi amb tu mateix, què fas, quan neix una sèrie, com descobreixes una sèrie que t'ha nascut? No, jo vaig fent gravats, o vaig pensant, i veig alguna cosa que m'interessa, crec que pot funcionar, i llavors agafo i tiro endavant. Endavant, i vinga, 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 mirant de no cagar-la, i si és una cagada, doncs són molts dies perduts de feina, però si no es pot exposar, no es pot exposar. Però la idea és aquesta, tirar endavant la idea. I jo, realment, una cosa que crec que és fonamental és que jo tinc que creure el que estic fent, si no, no s'ho creurà ningú. El que tu més difícil és el que comentava fa un temps, continuar fent coses, continuar reinventant-te de cada equips temps que tinguin la necessitat, no? I aquesta reinvenció tingui qualitat, premi al públic, i continuï sent, en certa forma, també la teva obra, no? Una oportunitat en quant a sorpresa i en quant a una de treball. Sí, que la gent ho pugui reconèixer amb aquesta esclavitud de l'estil, que jo li dic que és una esclavitud, perquè a vegades vols explicar les coses d'una altra manera, però ja no sembles tu, llavors t'espantes i aquells abismes, no? D'anar i tornar i anar-te aproximant una mica la conya aquesta. Però fem el que podem els artistes, també, com tothom, suposo. No, però el que és difícil d'això és que fa continuar reinventar-te cada equips temps i continuar una mica de candelera, no? No, és una actualitat i continuar agradant al públic i el públic et senti el que toca. És anar-li donant voltes, anar-li donant voltes sempre a l'olla i anar fent, i anar fent, i anar buscant, i excuses per aixecar-me al matí i tenir ganes de agafar el pinzell i fotre-li un reixasso. De fet, hi ha la por d'aquella de l'artista que és comentada que els escriptors la tenen de la famosa pàgina en blanc, que arriben a un punt que no hi ha més. Pot ser que tinguin una etapa creativa en la seva vida, un artista, i llavors no sap per què s'atura. No es tracta de repetir per repetir per repetir quadres, perquè llavors cauen a ser més artesans que artistes, cauen en aquella repetició sistemàtica de la seva obra, no? I aquest neguit d'anar evolucionant és un neguit que és perillós fins i tot per ells mateixos, perquè cauen o volen caure en moments d'angoixes importantíssimes, i això es transmet a l'obra. Ara mateix aquesta obra que té aquesta sensació agradable que comentava és perquè s'ha creat amb un sentiment així de planer. I si hi haguessin hagut aquelles contradiccions, la teníem en l'obra anterior,
aquell neguit que veiem anar a la peça era un neguit que traspoava el mateix artista. Per tant, fixeu-vos quina gran diferència entre un i l'altre, no? Quan un troba i crea una sèrie i vas mantenint aquesta línia així, entres en una exposició i respires aquella atmosfera, no?, d'agradable, que comuniques amb el que ha fet, que és planera, sincera, fàcil. I en canvi, quan l'artista entra en contradiccions, la seva obra és contradictòria de per si mateixa. I és molt més dificultosa moltes vegades d'entendre per la gent, no? És una mica aquella por, no?, de dir que no és el teu cas, perquè li hem viscut també temes de caves de jazz, de clubs, fantàstics. Hem vist temes teus en etapes anteriors. Em costa molt pintar l'horror o la fe, coses desagradables, em costa molt la fe. No puc. Llavors, doncs no pinto coses desagradables. Almenys és el que ho fem. És molt millor pintar coses agradables. Ho intento, no? Però em costaria molt, no? Hauria de ser una cosa per un cartell, una conya, hi ha un tema en concret, però com a mi, aixecar-me al dematí i fer un senyor enterrat a terra, doncs no em ve de gust. No em motiva gens. Però vaja, això, cada un n'hi ha que fan gent enterrada a terra, de conya. Un gos enterrat i expressiós, vull dir. No, vull dir, cada un, eh? I si em donem una cadira, donem un rotllo aquí, clar. Ens ha dit, deixeu-me una cadira, perquè amb una cadira jo... Jo m'espatllo, agafar, m'estic acostumat a acceptar-me. Parlant de cartells, aquests dies, per dir el 6, el 20, no? Aquest mes passat, el cartell que hi havia a Barcelona la setmana del llibre en català era una de la teva? Sí, la fira del llibre antic. La fira del llibre antic, l'heu vist potser a la premsa, no? Era una dona amb unes... Un llibre obert i tot de lletres que sortien, que surt de la idea dels cuidats. Exacte, dels cuidats, no? Transformes les flors en lletres i ja tens la idea. Vull dir, molts cops les coses coincideixen. Ha sigut la imatge de la setmana, no? La fira del llibre. Exacte, exacte. Bueno, pues res, pintura mediterrània, és o no? Bé, en tot cas és una pintura oberta, fàcil, clara, neta, agradable, benvinguda, no? És l'obra del Vivi, és l'obra de sempre la seva, amb el seu segell, amb els seus fondos inconfundibles, ens fa recordar l'anterior obra perquè és així, però amb aquests temes d'ara, amb aquest homenatge a la dona, que t'agrada més que l'home, has dit, no? Ah, exacte. Que duri. Molt bé, vinga, gràcies.